Ciutadans, és mallorquí. Jimmy Trias. Jimmy Trias, exacte. Concretament Jimmy Trias, de Palma. Sa millor ella, per qui no la conegui. O no? O no et sa millor? És fantàstic. Home, i unes platges que té, eh? Jo recordo aquells bars que es van posar de moda fa uns anys, tot de fruita per terra. Ah, sí. Va ser una novetat increïble. No a Palma, a tota la península i possiblement a tota Europa. Sí, sí. I encara es mantén aquest. Encara es mantén. Encara es mantén, sí. Ai, sí, sí. Això vol dir que fa temps que no vinc, tinc de tornar. Home, tinc de tornar. Pues això ja és un pecat per tu, Ai, no, jo venia molt a Palma quan hi havia la Sara Montiel. Clar. Bueno, però ara podràs venir perquè tens els Jimmy Trias. tens el Tomeu Penya, també. El o sigui, tens molt d'artistes. El Tomeu Penya havia vingut, sí, però sí, ells feien una música trista i tu ets un home de dance. Exacte, de música discoteca, sobretot perquè pugui ballar la gent, pugui disfrutar i alegrar l'ambient, les discoteques, i sobretot perquè estiguin disfrutant d'una gran nit com la que serà avui per aquí. El Barrocos, tu diràs un futur com a discoteca? Llibats no, és un futur, directament. Jo sempre aposto per les discoteques, per les agències de les quals me truquen d'aquí, els vull donar les gràcies, i tot el que sigui discoteca amb aquesta agència saben que el meu nom estirà allà. Quines són les discoteques que Nightwins triomfen a Palma, ja que estem aquí? Explica'ns-ho. Sí, doncs mira, triomfa molt la discoteca Titos, que també el coneixes, home, i tant. El de tota la vida. Doncs la tradició segueix continuant. El Patxà, també, Abraxas, que treballa moltíssim amb ells. Després també hi ha Portals Nous, tenim una discoteca que se diu El Lunes, que és una discoteca boníssima, amb una música fantàstica, i sempre tenim, bueno, sempre tenen un cantant diferent. I entre ells el Jimmy Trias, evidentment. Evidentment, sí, claro, evidentment, sí, sí, sí. I moltes discoteques de les quals jo crec que tu tens que anar-les a visitar. Sí? Sí. Perquè no és el mateix que jo t'ho conti, que tu ho després ho puguis contar i veure de primera mà. Sí, això és important. Si és que jo t'ho convido personalment i a tota la gent que ens està veient que vingui a Mallorca a gaudir sobretot de l'estiu i de les discoteques que hi ha, perquè estic segur que se'n donaran un bon record de Mallorca. Molt bé. O de les illes, que les tres illes tenen molt bones discoteques i molt bon ambient. I, evidentment, no us perdeu una discoteca on aquella nit actuï el Jimmy Trias. El Jimmy Trias, que sempre us donarà molta marxa per disfrutar-ho. Mm.